Perfecte. Si doncs estem tots d'acord, Sí? Doncs primer punt, no pactarem amb cap dels partits polítics d'aquesta llista. Ni CiU, ni PP, ni PSC, ni Esquerra, ni LSD, etc. Sí? Molt bé. Segon punt, sempre que es pugui evitar, no ens emmerdarem a governar, De cap de les maneres. Sí o no? Molt bé. I tercer punt, nois, hauríem de fer una derrama per comprar l'últim disc d'Obrim Pas. Independència! Independència! Visca la terra! Lliure! A veure, salut i independència, camarades, per favor. Bé, jo sóc en Joan Campreciós, I bé, ens hem de felicitar perquè hem fotut Esquerra. Desgraciats. Bé, perdoneu, com anava dient, jo crec que per tirar endavant la nostra revolució aquesta marxista, pacifista i ocupa i tal, necessitem un líder fort, amb experiència, de Ripoll. Companys, què tal? Hola, em dic Jordi Bellaterra i jo crec que el nou líder hauria de ser més que res guapo. No? Potser sí, però millor que no s'acabés de fotre una hòstia com un piano a les eleccions. Bé, jo crec que és pitjor haver-se carregat un partit tot solet, no? Com un campió, però bé. Jo m'he carregat un partit? No, jo. Però si va ser el Carat! Escolteu. Que va ser culpa d'ell! Escolteu. Segons la disposició addicional segona dels estatuts del CUP, el seu líder ha de tenir coneixements jurídics, portar barba i ser un muermo. Au, ves que t'aixugui el moc la iaia, va. Hauria de ser el líder perquè vaig amic de Floquet de Neu i també era pelut. Però què dius, el Floquet? Però què collons estàs dient? Tot això és culpa teva, Carat! Per culpa teva! I la política municipal es fa així! Doncs hem de barallar, hem d'estar units per aconseguir una república catalana independent i socialista. Això, socialista. Què passa? Que els d'Esquerra no sou els únics, que us heu de buscar la vida, vale?